que ara en Romanigue era també un especialista a fer gols amb el cap. El partit entre el Bayern i el Leverkusen tenia un excel·lent domini de la pilota i marcava gols de força amb el peu o amb el cap. Sens dubte assistim ara a una de les jugades més emotives de Karl-Heinz Rummenigge, que fa la jugada i dona el gol al seu germà Michael. Aquesta passada del Gentaler li permet marcar un gol espectacular contra el Braunschweig. Ara contra el Colònia aprofita una centrada de Soren Lerby. El 1984 i per 500 milions de pessetes va fitxar per l'Inter. Aquesta va ser una de les seves primeres intervencions a Itàlia contra la Sampdoria. Ara rival és el Nàpols. Tot i que va fer gols decisius com aquests dos contra la Juventus, Rummenigge no va tenir gaire sort en l'Inter a causa de les lesions. El 1987 va deixar aquest club per anar a jugar al Servet Suís. Aquesta és sens dubte la rematada més espectacular que va fer Kalle durant la seva trajectòria esportiva. Aquest gol contra el Glasgow Rangers, corresponent a la Copa de la UEFA 84-85, va ser anul·lat per l'àrbitre per considerar joc perillós del davanter alemany. I aquest gol en el partit Nuremberg-Bayern de Munic va ser el més anecdòtic, a línia d'una falta favorable al Nuremberg. L'àrbitre diu al revés. Rummenigge se n'adona i, veient la proximitat del porter, planta la pilota a terra i marca un gol, sens dubte, singular.